Molts dels fets que es tracten a Perseguits i Salvats són fets, com tu vas dir, poc coneguts, però que a més són alliçonadors per la nostra història. Per què entens que són alliçonadors? Bé, ho entenc des del punt de vista una mica en relació al que acabo de dir, que són històries personals, de famílies, però són a cada una d'elles la història d'Europa. Potser a mi m'ha frapat especialment perquè jo pertanyo a un món molt petit, que és Catalunya, però no és petit perquè sigui només Catalunya, sinó perquè la meva trajectòria familiar és d'una família que des del 1175 viu aquí, en el mateix poble, durant centenars d'anys. Per tant, a mi la globalització, no és la paraula, el fet de trobar-me amb experiències familiars, de famílies que tenen uns orígens a l'altre extrem d'aquesta Europa i que acaben intercedint i interactuant amb mi, em fa sentir especialment europea i em fa sentir especialment compromès en aquesta història conjunta d'Europa. Quan dic que és alliçonador, ho dic en el sentit que gent normal i corrent, com nosaltres, anònims, puguin explicar que la seva vida personal, i simple i senzilla, es va veure alterada per unes decisions polítiques i per un trasbals, no només per una guerra, sinó per unes decisions que van arrossegar no només l'Alemanya de Hitler, sinó tots els països amb els que Alemanya va actuar, que van ser tots, els d'Europa i una bona part del món. És alliçonador en aquest sentit que tots som protagonistes de la història. La patim, però també som part activa en aquesta història. Per exemple, històries d'aquestes que hem conegut, de famílies que la seva història familiar és la història d'Europa, de gent que canvien d'una ciutat a l'altra, d'un país a l'altre, que després fugen d'un país a l'altre, i que es troben en aquests fets històrics que surten en els llibres. Per exemple, la família Papo, refugiats a un poble de Braneig de la França Atlàntica, a pocs metres d'on estava refugiat Lluís Companys, que era el president de la Generalitat de Catalunya, i on la Gestapo el va agafar i el va portar a la frontera, a aquesta frontera, i el va entregar a les autoritats. Igual que aquestes persones anònimes i que la família Papo, sense ser presidents ni representants de cap estat, estaven refugiats per les mateixes circumstàncies, que se'ls negava la llibertat, els drets com a persones. Però això és alliçonador, i és alliçonador el fet, especialment per mi interessant, d'aquest projecte de memòria, la importància de les segones generacions i de les terceres. Que, clar, la Dàlia Levinson, que és una persona de profundes reflexions, quan vam parlar em va dir: no podràs fer el projecte perquè no hi ha protagonistes, has arribat tard. Jo ja ho sabia, que costaria molt trobar protagonistes, però quan t'ho diu algú com ella i et fa les reflexions i t'explica que ella em va dir: jo també he arribat tard a saber la història de la meva família, però quan me la va explicar vaig saber que no havia arribat tard. Perquè, evidentment que els testimonis directes són claus, però com aquests testimonis han transmès o no han transmès, han callat, han silenciat en els seus fills aquesta història, és alliçonador. De quina manera i per què van callar? Això és brutal, no? És tan fort com la paraula. I clar, la Dàlia ens ho va explicar en la seva història i el seu compromís
vam aprendre la importància de la segona generació i vam donar encara més importància a aquest testimoniatge. No es pot perdre això, no es pot callar, no ens ho podríem perdonar.